avui sí, avui sí, tenim programa. Lo, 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 lo. Sí, sí, tenim programa i el tenim aquí. Més de 400 actes, m'han xivat. Hi ha algunes novetats, hi ha algunes novetats que descobrirem, està a punt de començar la roda de premsa de presentació, però ja el tenim aquí, Santa Tecla 2023, ara sí, gallina de piel, gallina de piel, compte enrere, ja està, el tenim aquí, vamos a ver. Acaba d'acabar, la roda de premsa de Sandra Ramos Vamos, consellera de Cultura, on ha parlat una mica dels actes. I ara buscaré algú perquè em faci titular de les novetats, perquè hi ha algunes novetats que crec que igual donen que parlar, de la programació. Anem a buscar companys periodistes, persones d'entitats... Sílvia Ferreres, ja. Estic treballant. És una VIP, és una VIP. Estic canviant la samarreta. Sí, has vist? Bueno, avui vaig de dames i vells. Molt bé, molt bé. Escolta, Sílvia, digue'm tres titulars de la programació d'enguany. El canvi allà baix al Parc del Francolí, a l'espectacle de dames i vells... Que enguany es paga 3 euros. Bueno, home, es paga, pobrets meus. És una manera de controlar l'aforament. Sí, manera de regular-ho. Que jo a favor. Sempre se li ha de donar alguna cosa a dames i vells, però vull dir, és una novetat. Home, és una novetat extraordinària, també, quan ho van fer al Metropol fa uns anys, que tu eres molt petita, també es pagava. Però és per controlar l'aforament. 3 euros, la gent se'ls gasta amb una cervesa a la plaça de la Font. Que baixem el volum per fer una foto, saps? Sí. Bueno, és que la foto l'havia de controlar, però ja està feta. I després, al Parc del Francolí, concerts i també l'Empalmada, Sí, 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 perquè allí estaran molt bé. I que donin pel cul allí. No, perquè el càlcul que s'ha fet és que és el centre neuràlgic de Tarragona. Hi ha menys distància. El Parc del Francolí, amb les altres, clar, és que les que vivim a la part alta ens pensem que el centre és allí, i no, el centre de Tarragona és allà baix. I que caminem una mica, que Tarragona es pot recórrer caminant. I que hi haurà autobús, molt important, autobús des de la plaça Emperò del Tàrrec o a la Torre dels Vents. Dia gratis. Gratis. Sí, crec. M'encanta. Bueno, Sílvia, ja la pròxima et veig ja de festa. Sí, sí. O jubilada. No, de festa, de festa. Sí, sí, sí. Merci, Sílvia. Sí. I aquest musicote que heu ficat aquí al final. Sorpresita, sorpresita, Però em falta una barra o alguna cosa, no? Bueno, és per començar a ambientar. Bueno, estic contenta. Avui ja sí, s'ha presentat el programa. Sí. Oi sí. Oi sí. Oi sí. Oi sí. Estàs contenta tu també? Sí, home, i tant, clar. Com no hem d'estar contents. Que passa que he vist que t'han deixat una mica sola, no? Tu allí sola a la taula presentant. Jo allà sola ante el peligro, que me basto i me sobro per presentar el programa. L'he preguntat ja a la Sílvia Ferreres, però si et demanés tres titulars per la programació d'enguany, que resumeixin la programació. Uau, doncs jo crec que el primer titular és el Parc del Francolí, perquè evidentment és un canvi substancial, és una ubicació nova que no s'havia... que no s'havia fet servir mai i que veurem com funciona, no? Bueno, per això estan les coses, per provar-les, no? Segon titular? El segon titular... Ostres, és difícil tres titulars, no? Perquè la resta de la festa, però... Festa Major de Catalunya. Anem a tope, a tope amb això, perquè crec que... Hòstia, el nostre seguici és espectacular, totes les entitats, la implicació, tots els actes que es fan, 400 actes no els munta l'Ajuntament de Tarragona, 400 actes. Això és impensable. Hi ha molts actes que els organitzen les entitats, no? I les entitats, a més, que senten aquest orgull, no? Està una entitat del seguici de Tarragona i llavors el seu orgull és presentar els seus tratges nous, que els tratges dels diables, per exemple, de la Bíblia, són tratges que a més són molt cars, uns tratges enguany a més els ha dissenyat l'Edu Polo, vull dir que hi ha al darrere molta feina, molta il·lusió i moltes ganes. I jo crec que això és el que falta a la nostra festa. I el tercer titular, igual, si te dono una pista, Dames i Vells, pot ser? Dames i Vells, clar, aquest especial de Dames i Vells. Especial, a més amb una cosa romana, no?, que hi ha al darrere aquest de Dames i Vells, que jo crec que serà molt xulo i jo crec que sempre és una de les efemèrides més esperades, no?, és a veure què diuen Dames i Vells enguany. I dues coses per acabar. Una, que jo gravaré el clip on has dit que l'any que ve hi haurà més dones a l'escenari que enguany. Sí. Jo crec que... Me lo prometes, No, ja, tu garanteixo que hi haurà més dones a l'escenari, perquè crec que continua sent una de les mancances que tenim. Jo crec que un ajuntament com el nostre no es pot permetre llançar una programació sense tenir en compte
que està molt bé que portem els tallets, i està molt bé Fórmula, i està molt bé Joan Dausà, tots estan molt bé, però són tot homes. Hem de baixar la testosterona una miqueta. Hem de baixar una miqueta. Per acabar, com vam fer la presentació del cartell, el look de Sandra Ramos, que avui també ve molt guapa, la veritat. Ai, doncs moltes gràcies. Sí, bueno. O sigui, no portes les sabates increïbles que portaves, però... Los plumeritos salen només de tant en tant. De tant en tant, para las ocasiones especiales. Exacte. Bueno, Sandra, merci, bona festa major. Igualment. Segur que ens trobem. Hombre, amb algú a la mà, suposo. Encara et dic un xupito. What? Està gravat, eh? Està gravat. Està gravat. Encara et dic un xupito. Ai. Bueno, jo me l'he estat mirant una miqueta, però jo crec que l'interessant, a banda dels titulars de la consellera o de la Sílvia, tècnica de festes, és preguntar-li a la gent, ja que esto está calentito, calentito, què opina del programa i de les novetats. Així que, vinga, anem a preguntar-li a la gent i jo segueixo mirant, però anem a preguntar a la gent què els sembla. Vale, primer, com us dieu? Maica i Marc. Que m'ha dit que tu ets de Tarragona, sí, i ets del Vendrell. Nosaltres tenim la millor festa major, no? I tant, Santa Tecla. Això és així. I, però has vingut tu alguna vegada a Santa Tecla o no? No, el primer cop que vinc aquest any. Aquest any te toca. Vale, t'has mirat una miqueta el programa? Sí, per damunt. Vale. Hi han dos canvis bastant importants, que és l'empalmada. Se passa al parc del Francolí. Ah, això no ho sabia. I allà no es farà el Camp de Mar. Què et sembla? Doncs, bueno, és que... quasi tota la vida que s'ha fet allí ja era comun, ja vaig directament, mira, que m'has deixat estar de pedra. Això el que t'ho dic jo, si no arribes a anar al dia 21 del Camp de Mar, així, bueno, bo, nada. La veritat, eh? Bueno, doncs, és això, m'has deixat de pedra. Però tu vas normalment a l'empalmada? Sí, sí, sí. Vale. Aguanto un poquet perquè no és com la festa, però sí. I què? Però, per exemple, aquest any aniràs al Parc del Francolí o no? Home, ara vale. Que encara que estigui una mica lluny. Sí, és que està una mica lluny. Tot que se fa aquí les festes a la part alta i tot, m'ha estranyat per això, a l'altra punta. Saps què passa? Que volen descentralitzar les festes. Ah. A tu això et sembla bé o no? Home, sí, també, perquè si viu gent més cap a baix, doncs que també gaudeixim una mica encara. I li dona mandra també pujar, doncs. Punto positivo, pel gobierno, claro que sí. Vale, i després, dames i vells, jo ensenyo la samarreta que de dames i vells, aquest any es fa pagant 3 euros, bueno. Algo simbòlic, perquè estan d'aniversari i per contribuir a el que els ha suposat la despesa. També sabeu bé, ja que s'ho mereixen, no? Han de tindre també una mica també de pressupostos per ell, per si volen millorar, jo què sé, les disfresses, sí. I tot. Ho veig bé. Vale. I són 3 eurets, que tampoc és per tant. O sigui... Sandra Ramos, vamos, emporta-te-la, perquè clar, t'està fent millor bromo que tu. Vaja, o sigui, a tope amb aquests canvis, no? I bé, doncs, sí, sí. Bé. Vale. I si digués el teu acte preferit de Santa Tecla, quin és? O un dels que més t'agraden? A mi m'agrada molt la processó, perquè jo soc la Setmana Santa. Llavors... Sí, Setmana Santa tenemos, arriba. Llavors, no sé, m'agrada molt, i els castells, i quan estan allà a la portal de la catedral, així, és... O sigui, el moment, no? Sí, és molt emocionant. Exacte. Molt bé. I si et demanés un element del seguici preferit? L'àguila. L'àguila a tope. O sigui... A tope. És Tibàliga, també. Sí, sí. Se m'ha deixat de Tibàliga. Perfecte. Bueno, doncs... Pues, Però aquest any, a gaudir. No. Aquest any, l'any que ve, et preguntaré quin és el teu preferit. T'has d'agafar un preferit i a veure què tal. Bueno, doncs pues fer-li bé de guia, eh? I tant, sí, sí. Que vagi molt bé. Bona festa major. Merci. Adéu. Adéu. Primero de todo, com us llamais? Rosa. Rosa? Aparicia. Herminia. Herminia. Muy bien. A ver... ¿Os habéis leído un poquito el programa? No lo tengo, no lo tengo. Este año hay un cambio, que es que en la empalmada, la noche del 22, sí. Se pasa el campo de Marte al par del Francolí. Ah, vale. Esto no vale. Lo he leído en el... ¿Y qué os parece este cambio? Hombre, pues que está bien, que también hay derecho a todo, y allí es muy amplio y es bonito, y estará bien, sí. ¿Me parece bien esta idea de descentralizar las fiestas, que vayan un poco más a los barrios? Claro, pues muy bien, sí, sí, sí. En un sitio, en varios sitios es mejor, para que la gente vaya moviéndose. Oye, ¿y cuál es el acto que nunca falláis? Yo, el acto, pues venir a la Rambla a bailar, cuando hacían baile aquí en la Rambla. Yo no sé si este año lo harán aquí. Bueno, pero si no puedes bailar igual, seguro, ¿eh? Seguro. Te pones seguro. Música a todos los lados. Sí, seguro. En otro sitio, ya sí. Bailaremos en otro sitio, ¿es claro. Verdad? Sí, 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 yo no me lo pierdo. Y danzas y damas también no me lo pierdo. Sí, sí, está muy bien. Damas y bales, ¿eh? Soy fan. Este año no sé si sabéis que se paga 3 euros. ¿Ah, sí? Sí. ¿A dónde actúan? Porque en la plaza de Damas y Bales. Ah, se paga 3 euros porque están de aniversario. Porque están de aniversario este año para ayudarles un poco al coste que han hecho del cambio de vestuario y así. Sí, sí, sí. O sea, sois fans de Damas y Bells, ¿eh? También. Muy bien, pues, sí, Damas y Bells, muy bien, muy bien. Muy bien. Sí, sí, sí. Os dejo a ver si os van a quitar el programa y os veo bailando por aquí, ¿eh? Venga, y bailaremos. Adeu, adiós. Le pillad, le pillad. Adiós. Nuria. Nuria. Del Serrallo.
A prop, a Torres Jordi. Vale. És que clar, he vingut per aquí i està cridant visca el Serra i he dit, bueno, suposo, no? Intuyo. Justadet, vale. Sí. Escolta'm, ja tenim el programa, vale? Que ja, si no està, pròximament estarà perquè s'esgota. No sé si saps algunes de les novetats, si no te les dic jo. Novetats? Bueno, que introdueixen el parc del Francolí com a... que ve els tiets, pot ser? Sí. Bueno, ha fet els deures, eh? Els tiets i, a banda, l'Empalmada, la nit del 22, també es passa al parc del Francolí. Vale, jo aquí ja desconnecto perquè amb el nen l'Empalmada ja... Ja no, és un, ja no és un acte que subratllis, ja no? Ja no puc fer, no, exacte. Jo que enguany ja subratllaré més, doncs, el seguici petit, pues tot el seguici, l'entrada al braç, tot això, amb ell, sí. Però igualment, què et sembla que l'Empalmada es passi...? Bé, anar obrint llocs està bé, em sembla bé, sí, sí, sí. Sí, a veure, sempre es concentra tot allà dalt, doncs ja està bé que s'obri tot una mica. Em sembla bé, em sembla bé. Molt bé. I l'altra novetat és que Dames i Vells es paga aquest any perquè estan d'aniversari per contribuir a la despesa que els ha suposat renovar vestuari, etc, etc. Què et sembla? No em sembla malament. Jo sóc seguidora de Dames i Vells. Fan de Dames i Vells, efectivament. Molt bé, sí, Núria. Sí. I el teu acte preferit, quin diries? Fins ara, la baixada. Aquest any, baixada des de lluny, no, amb el Peque? Sí, bueno. Sí. Si no, els castells també m'agraden molt. Bueno, la baixadeta. Sí, la baixadeta, sí. Sí. Ah, quan podràs disfrutar a tope. Eh? Sí, sí, sí. A veure, el que passa que, clar, amb tanta gent i tal, amb carros, nens, clar, i tot, és una mica més difícil, però bueno, s'intentarà. Clar, i a la baixada que hi ha una mica de massificació ja... Exacte, exacte. Però fins ara baixada i ara serà seguici, seguir gegants, àliga, bou, vibri, a tope. Molt bé. Element del seguici preferit? Buf! L'àliga i la víbria. Ningú em diu la mulassa, que fuerte, molt malament. Què? Ningú em diu la mulassa. Cuida'm que no li agrada la mulassa. No és que no m'agradi, m'agrada, però és que t'anava a dir al nen li agrada la bucafera, no la mulassa. Bueno, no passa res, jo tinc mulassa sempre. I ja per acabar, colla castellera, que has dit que també t'agraden. Matalassés. Ah, matalassés, matalassés, perfecte. Ja està, amb això ja has compensat la mulassa, no passa res. Bueno, pues a gaudir de la Santa Tecla petita i la Santa Tecla. El que puguem, tot el que puguem. Merci, Núria, que vagi bé. Bona festa major. Molt xulo això. Està xulo, eh? Tenim a la Negrita, el Lleó, el Gegant, Geganta, l'Àliga, el Nano. I la mulassa? Pregunto. Que consti que són molt alts. Jo som molt enana, però som molt alts perquè la perspectiva deu ser xula. Us podeu riure. Què tal? Com us dieu? Jo, Marc. Marc? Jordi. Jordi. Marc i Jordi. Escolteu, ja teniu el programa? Sí, l'he mirat. I què tal? Bé, bueno, atractiu, com cada any. Molt bé. Hi ha dos novetats destacades, que no sé si les heu vist, que primer és que molts actes s'han portat al parc del Francolí, els concerts i l'Empalmada. No sé què us sembla, això. El parc del Francolí? Bueno. Sí, bueno, em cau més a prop de casa. Però... Molt bé, tu surts guanyant, vaja. Exacte, però bueno, no és que saps què passa, que no he tingut ocasió de reagir-m'ho encara, però tard o d'hora m'ho miraré perquè sempre és engrescador, Santa Tecla, és el típic de cada any. I què us sembla això de l'Empalmada? Éreu d'anar a l'Empalmada la nit del 22 o no? No, era més de la nit de la baixada. Teníem 18 anys. És que ja... Bueno, això de passar-se... Però bé, el que comentaves, això de descentralitzar-ho i provar un lloc nou, penso que és algo positiu. I no sé, vull dir, Tarragona necessita també buscar nous espais. I suposo que a nivell d'espai també allí, aquella zona és molt ampla, no? També, i ho facilitarà tot una mica més. Punto positiu també per això. I Dames i Vells, aquest any és pagant. Sí, sí, sí. Ja tenim entrada. Bueno, no ja tenen entrada, eh? Tu també tens entrada? L'any passat també era pagant. Pagant-se amb la gent per poder fer puesto, però... Millor pagant que no pagant, no? No, em sembla un preu simbòlic, 3 euros, si no tinc mal entès. No costa res, no costa res per fomentar pues, la cultura popular i... O sigui que ja teniu l'entrada, eh? Sí, la tenim, la tenim. La tenim, la tenim. Ja, no m'he follejat això i la tinc. Increïble, eh? Jo no. Increïble. Bueno, tu podràs anar com a periodista. Bueno, sí, m'emporto el micro i fa, perdoneu? Ja està, no passa res. Escolteu, i un acte que mai us perdeu? Un que mai ens perdem, mira, Dames i Vells, precisament. Sí, segurament, segurament. A veure, sempre fa gràcia veure la cercavila, però tampoc... Hi ha les castelleres, també, les dues, o una de les dues. Pilar Caminant sempre fa il·lusió, no sempre se pot assistir, però sempre fa il·lusió. I Pilar Caminant, sí, depèn de si la feina deixa o no. Enguany sí, no?, que acaben diumenge, llavors... Molt bé, i ja per acabar, element del seguici preferit?
L'Àliga. Sí, sí. Hòstia, no ho sé, eh? Espera, deixa'm un minut, perquè l'Àliga, per no dir Àliga, que és el més característic. No sé, a veure, jo me... Cafera me... No sé, diré la Mulassa perquè... No estava preparat, sí! Sí, has vist? Però tu en realitat l'Àliga, però per no dir-la la Mulassa, no? L'Àliga és el cliché de Tarragona, però la Mulassa... Té aquesta gresca, els nens petits s'emocionen més... Nens petits jo. Bueno, no, petita no, però me refereixo a Marrecs. Va, és el referent, no? Suposo, l'Àliga. Bueno, nois, ja està, us deixo, que vagi molt bé i bona festa major. Igualment. Adeu. Bueno, jo intentaré anar a tot el que pugui, com sempre, com cada any, i les novetats d'enguany, doncs, pels tarragonins i tarragonines, crec que, punto positivo, gomet verd, així que veurem, eh? Em vaig a subratllar que encara no he començat, eh? Bona festa major!